100 afirmacions positives sobre èxit i diners. Comencem. Estic preparada per elevar la meva vida. Els diners flueixen fàcilment a la meva vida. Atrec l'èxit en tots els àmbits de la meva vida. Soc rica i tinc èxit. Estic agraïda pel meu benestar financer. Estic en procés de canvis positius. Soc un imant per l'èxit financer. El meu compte bancari creix constantment. Soc lliure i financerament independent. L'èxit i la riquesa són els meus estats naturals. Soc una empresària d'èxit. Soc creativa i sempre trobo noves maneres de guanyar diners. Estic disposada a prendre riscos per augmentar el meu èxit. Cada dia em porta noves oportunitats financeres. Estic envoltada de diners i èxit. Tinc una consciència financera positiva. Soc capaç d'estalviar diners i invertir de manera intel·ligent. Estic informada i tinc coneixements financers actualitzats regularment. Mereixo l'èxit. Sempre atrec les persones i situacions adequades per assolir l'èxit. El meu èxit inspira els altres. Ser positiva és una elecció i avui escullo ser positiva. Soc la creadora del meu futur financer. Tinc una gran varietat d'oportunitats per a guanyar diners. Soc valenta i accepto reptes per assolir l'èxit. Tinc una relació positiva amb els diners. Soc un imant per a persones riques i exitoses. Estic disposada a treballar dur pel meu èxit.
Mereixo ser recompensada amb diners. Soc generosa i comparteixo el meu èxit amb els altres. Soc capaç d'aconseguir la llibertat financera. El meu èxit creix exponencialment. Soc una inversora amb èxit. Estic assegurada financerament i no tinc preocupacions de diners. Estic disposada a assolir els meus objectius financers. Soc disciplinada i segueixo el meu pla financer. Estic envoltada de riquesa i èxit. Tinc una actitud positiva cap als diners. Soc un imant per l'abundància financera. Soc capaç de superar els reptes financers. Sempre atrec les millors oportunitats financeres. Soc una venedora d'èxit. Estic disposada a assumir la responsabilitat financera. Soc una inversora exitosa i prenc decisions financeres intel·ligents. Estic disposada a assolir la llibertat financera i gaudir plenament de la vida. Soc una empresària de prestigi i creo llocs de treball per als altres. Soc capaç d'assolir els meus objectius financers i fer realitat els meus somnis. Disposo de seguretat financera i tinc prou diners per satisfer les meves necessitats i desitjos. Soc una empresària triomfant i tinc influència positiva. Estic disposada a prendre riscos financers i explorar noves oportunitats. Soc una inversora d'èxit i construeixo la meva riquesa de manera progressiva. Soc capaç d'assolir la llibertat financera i portar una vida satisfactòria. Jo sóc la diferència que fa la diferència. Estic en pau tenint un munt de diners. Soc independent financerament. Els diners i l'abundància venen a mi. Quan més gasto, més tinc i més rebo. Els diners flueixen constantment a la meva vida.
Sento riqueses arribant a la meva vida. Soc una venedora victoriosa i convenço a les persones del valor del meu producte o servei. Estic disposada a assumir la responsabilitat financera i gestionar els meus diners de manera efectiva. Soc una empresària eficaç i aporto valor als meus clients oferint solucions innovadores. M'estic alliberant de qualsevol resistència als diners. Estic guarint la meva relació amb els diners. Permeto que els diners flueixin a la meva vida. M'allibero de les meves creences limitadores entorn als diners. Estic desenvolupant una actitud positiva vers els diners. Estic rebent diners ara. En tinc més que suficients. Em dono permís per a prosperar. Veig abundància a tot arreu. La meva mentalitat sobre els diners em converteix en un imant per als diners. Atrec diners fàcilment i sense esforç. Em mereixo gaudir de prosperitat financera. Estic agraïda pels diners que ja tinc. Estic oberta a noves oportunitats que portin abundància financera a la meva vida. Els meus ingressos són més grans que les meves despeses. Sempre penso positivament entorn als diners i la riquesa. Permeto que els diners arribin a mi en qualsevol forma. M'és fàcil entendre els diners i mantenir-los. La riquesa i l'èxit són normals per mi. Tinc diners més que suficients per a gaudir de la vida diària. Estic creant un llegat financer per mi i la meva família. El meu destí és viure una vida de prosperitat i abundància. Sempre tinc més del que necessito. Estic atraient energia financera positiva a la meva vida. Estic agraïda per tot el que tinc i tot el que haig de rebre. Els diners són una forma d'energia com jo ho soc. Els diners arriben a mi fàcilment.
Puc ajudar a molta gent amb els diners que m'arriben. Soc rica, tinc diners, soc lliure. Soc una creadora de fortuna formidable. M'encanta la llei de l'atracció i com porta diners a la meva vida. Estic atraient diners en aquest mateix moment. M'estic enriquint fent el que m'agrada. Converteixo els meus talents i habilitats en diners. Estic rodejada de riquesa. Cada dia soc més rica. Gestiono quantitats molt grans de diners amb facilitat. Estic llesta i preparada per a rebre diners esperats i inesperats. Em mereixo guanyar més diners.